estem jugant ahí 5 o 6 xicueles. I entonces jo dic, ui, quin coet! Y entonces nos tocaba a correr todo lo que podíem y a plegar al puesto y vindre justet. Jo el traig que m'hi pisava, però tenia més sortida encara que el xiquet. Ho veuràs, que estigui malament. Jo callaet i acostant-me i dient, pues res. Vam anar a València a peu, de nit i de dia. Sempre pel Vallès eren lleis amagats, però no tindria uns 10 o 11 anys. I me portava ma mare a tota paleta i mos vam tirar dins de la séquia en aulla. L'estampit m'he fet un dolor de solució al cap, jo plorant. Estàvem allí nosaltres, els meus germanet i jo jugant, ma mare fent el dinar i mon pare llegint, i de pronte se sentim algo que no tenia explicacions per dir-ho. Eixe ruïdo que a mi m'ha tingut tota la vida horroritzat. I claro, de moment se'n va anar tota la llum, se va quedar tota fosques. I la gent del carrer, què passa, què passa? I va passar un veí, que era un home molt intel·ligent, i diu, Vicent, és la guerra. Eixa paraula me va marcar a mi. Mos estan bombardejant des del port. I justament a ma casa feia canto. Mos vam posar tots cara al mar, perquè això que no sabies les coses, bueno, igual si havia de caigut la casa i no sabíem no res. I va dir, això que serà un bombardeo, una cosa que no havíem sentit mai, clar, una bomba. Va ser una nit horrorosa, i això ho recordo perfectament. Tots allà al costat de la meva germana, tots els meus pares i tots agarrats a Xina, tots allà, però no sabien ni el que era això. Però vam tindre la santa sort que aquell obús, que era un bicho més gran que esta taula, va pegar al cantó d'aquell almacén i se va clavar dins, però va trobar el guano. I com era tonellades de guano el que n'hi havia allí, se va empotrar allí i no va explotar. Bueno, pues ese dia 23 de març pues estava la vida normal, perquè és que va ser totalment imprevist. També tampoc l'Ajuntament estava preparat, o sea, per a defensar-se. No havien defenses antiaèries, es van ser 4 hores de bombardejos, 4 hores d'alarma. Agafa la ciutat totalment desprevinguda i clar, va ser traumàtic. La gent que podia dubtar de que estiguérem en guerra a partir d'aleshores ja no va poder dubtar de que realment la guerra estava ja donant-se a conèixer d'una forma bèstia, no? Va impactar moltíssim perquè van morir unes 23 persones, alguns crios, i sobretot perquè va ser un bombardeig indiscriminat, o sigui que no buscava bombardejar objectius militars, sinó que entrava ja en la idea eixa de bombardejar per atemorizar a la gent i per evitar que la gent seguira d'una forma emotiva recolzant el govern legítim de la República. Estableix ahir un doble poder. Un és el poder oficial, que estarà representat bàsicament per els partits republicans i el Partit Comunista, que són partidaris de no fer la revolució, i l'altre poder està representat pels organismes que són revolucionaris. Són la CNT-FAI, el PUM i una gran part de la UGT. S'enteren així, s'assabenten que en Àfrica ha hagut una sublevació de les tropes. El primer que passa a la ciutat és que hi ha una gent que se concentra tota davant del govern civil. De momento no pasó gran cosa en Castellón y la gente estaba en la calle y todo, o sea que la iglesia estaba llena y mi padre pensó que aquello que no estaba el horno para bollos. De hecho, ese día, por otro testimonio, sé de otros amigos que estaban en Santa María, unas señoras, y fueron a avisarles que iban a quemarla y fue el primer incendio. Inclús n'hi ha una certa relació de radicalització, no?, de les postures antifeixistes. Intenten, recorde, incendiar el convent de Santa Clara, doncs n'hi ha una moguda a aquest nivell. Aleshores, el que passa és que la intervenció del governador, van apaciguant els ànims, també està la ràdio, que també fa comunicacions que siguin tranquil·litzadores. Ma mare me va fer una bata oberta perquè jo me vestiré més de pressa, i jo, com tenia tanta temor, no me vestia.
I al final, com en una nit, potser te tenies que alçar dos o tres vegades, de que venien els bombardeos, jo li vaig dir a ma mare, jo ja no m'alce. Si me maten, que me maten, jo ja no m'alce. I dos vegades o tres, me vaig quedar a soles en casa i no vaig baixar al refugi. Perquè jo pensava que igual ens podíem matar anant al refugi que en quedant en casa. I clar, això va ser l'inici de la guerra de Castelló. Aquell ruïdo, era algo tremendo de nit. El senties i t'espantaves. Entonces, clar, vam aplegar que no se podia viure ja en Castelló. Eren de terra, simplement de terra. Tot fet en pico i pala. Maquinària, entonces no n'hi havia, me comprens? I en cavant que picaven i d'això, procuraven apalmassar bé la terra, banyaven i la palmassaven fent com un fang perquè s'entare, perquè no se caiguera terra, me comprens? I arrimat a la paret, fent un rebordonet perquè la gent s'assentara el dia que se quedava allà a dormir. Estaven tots units, persones joves, majors, fent les mateixes. Jo me'n recordo que les feines de la casa, saps, els veïns del carrer Major, i molt n'hi havia vinga montonades de terra, i nosaltres jugàvem en la terra, en les montonades de terra, és el que traien del refugi. Les poquetes escales que n'hi havia, no es n'hi havia molt, però bueno, estava profund. I això me'n recordo també, tots a pressa. I com érem xiquetes, pues, jugàvem, ens ho passàvem una mare de ben al refugi, saps, jugant per allí. Quan senties la sirena, jo me recordo que mon pare m'agarrava en una manta i m'enrotllava i m'agarrava el braç i baixava. Tinc un tio que és ebanister que mos va fer uns palets tornaets, sí, i tot. Sí, me recordo. A la boca, a la boca. Dient que caien les bombes, que mos posàvem, un palet travessat a la boca. En un cordonet. En un cordonet, això ho portàvem sempre. Perquè quan m'hi queden les bombes, no mos diuen que no mos rebentaren els oïts. La tonteria, però en fi. Per tant, els refugis no sols són per protegir quan hi ha un bombardeig, sinó d'alguna manera per a suplir la deficiència de que no n'hi ha una defensa antiaèria. Se fa la Junta de Defensa Passiva, que és la, diguem, la responsable de portar a terme la construcció de refugis. Bueno, però ahí en els refugis n'hi ha molt a parlar, perquè una cosa és això i luego està tot el que fa el poble, no? Ell, que era médico, dirigió com si fos un experto a excavació del refugi i que utilitzaven dinamita. Y se metían, eso se metían ya casi a 10 metros de profundidad. ¿Y quién temor tendría yo cuando posaba la cara a la tierra? Si está regat, me menjava hasta el fang. Fusaba como los animalets a posar el cap baix. Però n'hi havia voltes que a última hora sí que me recordo que ja feien bombardeos molt forts, molt forts. Entonces t'assustaves, sí, t'assustaves perquè ja trucava la sirena, era molt impressionant. Quan paràvem coixes ja estaven tots callats pensant que anaven el pare de la casa. O... I el que passa, xiquets, la curiositat dels xiquets, Mone, que ha caigut un avió. I vam anar tots a veure l'avió. I el piloto allí cremat dins de la cabina. Això ho han vist els xiquets i això no te s'olvida mai. Això marca. Això no se marca a les persones. Això, des de l'ego, sí que ha sigut ajudar-se d'uns a altres. No, si compartien també el menjar, el que tenia, el perquè no tenia, i coses d'aixes, perquè diners pocs. Fam, pues sí que n'hi va haver. Però vam tindre la santa sort que els llauradors van fer un llamament des de l'alcaldia que tot el món que tinguera terra que plantara moniatos. I entre la taronja i els moniatos, pues la gent... El pa de panís, que era horrible, el bocadillo, no podien el pa de panís, no podien. Que picaven això i, claro, per lo menos, pues, i tenien algunes gallinetes i coses d'aixes, pues, patir fam no han patit. Jo no tinc vergonya de dir-ho, ma mare, per traure els xiquets ja davant, ma mare va fer estraper-lo. Des 9 anys, hasta els 12 o per ahí, jo era la que portava la casa. Ma mare tenia que treballar com una desesperada i ma mare me donava un duro. Carme, no podem més. Veges com t'arregles, filla, no n'hi ha més. Pues jo ja te dic, demanant a uns altres, perquè aquell duro, jo d'un duro feia 22 quinzets. Me comprens? Quan van vindre estos que te dius, que eren, me pareix que eren madrileños, refugiats, que dius, com se diuen, entonces no te demanaven permís, com si fos ocupes. Claro, se apropiaven del puesto, però no te demanaven permís ni res. La vida era millor que al centro d'Espanya,
perquè així n'hi havia terra, ni hi havia aigua. La principal collita van ser els moniatos, que se'n van fer tonellaes. Castelló serà una ciutat acollidora, és una ciutat republicana, que se veurà obligar, d'alguna manera, a donar-li aquest pluc a aquesta gent evacuar. Però el moviment d'evacuació és progressiu, és a dir, quan realment va ser d'una manera ja caòtica, que era insuportable, és quan les tropes del general Aranda arriben al Mediterrani, part de la gent, o gran part de la gent dels mateixos pobles de la província, evacuen a Castelló. No sé, no anàvem al col·legi, que aquelles èpoques de bombardeo i tot això. Jo no me'n recordo d'haver d'anar al col·legi. Això, l'ensenyança se va parar un poquet, me pareix, pensé jo. És que feien ja batxiller, que un dels meus homes, però bueno, tots d'aquesta edat, que tenien 16 anys, això, no res, un desastre. Mentre la guerra no se va... Llegasos organitza l'institut y se dan clases, y además, en fin, está toda la documentación, hasta el mes de mayo, me parece, del 38, se hicieron cursos, se hacían exámenes, porque a mí lo que me ha contado gente que eran niños, es que se lo pasaban bomba como si fueran vacaciones permanentes. Y en aquel temps, pues ma mare cosía, fer roba de que donaven per a cosir de la fàbrica de Dávalos, que n'hi havia roba militar, perquè no n'hi havia gasolina. I els cotxes de línia no podien caminar i anaven en gasògeno. Ma mare va fer aquesta contrata i guanyava prou diners perquè li ho pagaven molt bé. Però també està la dona activista, no? Les agrupacions que se fan agrupacions de dones antifeixistes, que sí que tenen un paper actiu, a banda també de les milicianes que se van ajudar al front. També està la Unió de Muchachas, Mujeres Libres, crec que es deia, com Socorro Internacional, per exemple, és mixta, encara que també predominaven dones. També hi havia associacions d'infermeres, associacions de comadrones, o sigui, jo és que crec que tot això és el que realment configura la defensa i la xarxa. No t'he dit que mon pare, quan un dels dies que acabava de treballar, perquè mon pare estava molt jove i molt bé, i un camió que estava replegant homes es van fer pujar al camió, i mon pare, menys mal, que quan van passar per la farola, com el camió aminorava la marxa i anava poquet a poquet, ell i un altre van saltar, se van tirar i van fugir pel mig del passeo, se van amagar aquelles maranyetes. Sí, volies o no volies, te duien a la guerra. Ne van agarrar a dos o tres, i perquè se van negar, aquella gent la van fusilar. Llegó el momento ese del 13, entraron unas tropas, una avanzadilla de regulares, pasó por Castellón, puso la bandera nacional en el campanario, y parece ser, lo que he oído contar a mi padre, es que desde la Beller había quedado unas tropas de republicanas con unas tanquetas, con unas unidades móviles de estas, y lo vieron con los prismáticos estos que utilizan y vinieron a Castellón, y aquí se produjo pues una situación de combate. Que ja estan entrades nacionals, ja han entrades nacionals. I bueno, tots han d'eixir al carrer, tots i tal. Molt bonic va ser, perquè se ven moros i bueno, molt, vamos, les xiquets molt, com si fos una festa, saps? I al cap de moment es comencen a sentir-se tirs, i això va ser, i tots a casa també havien entrat, però van tindre que retirar-se. Se va posar en la camisa de falange i tot. Font se die. Font. I això va ser... Això també li va sentir de ma mare. Jo també, això ho ha sentit. Clar, tot content a dir això, i se pensava que estan els nacionals. El van matar, i jo dic, de morir pensant-se que el van matar els mateixos nacionals, però ja estaven els rojos, m'entens? Va ser un embolic, això. És justificar, no s'ha de justificar, però sí de ficar l'acte en els seus justos termes històrics. És a dir, només n'hi haver de 50 a 60 morts. No és veritat que se van tirar bombes per a matar a la població civil als refugis. Sí que va haver una bomba que va explotar en la porta d'un refugi, això és l'únic, perquè la matança hauria sigut impressionant si s'haveren tirat bombes, perquè la part de Castelló que no va fugir, podia ser un 40% de la població, va viure 3 dies dins de refugis. Si s'haveren tirat bombes dins de refugis, la matança hauria sigut pràcticament de mig Castelló. Lo que sí que me contó mi padre es que Castellón, en cuanto pasó el 14 de junio,
era jauja porque lo atiborraron de aprovisionamientos para Valencia. Y entonces todos estos almacenes, estos de aquí para allá, todo esto eran hacia el grano, eran almacenes de naranja o de lo que sea, y estaban llenos de mercancías para servir a Valencia. Entonces Castellón vivió unos meses buenísimos, porque había de todo, y cuando se tomó Valencia ya no hubo de nada, pero no ese año, sino hasta que yo nací, y más tarde se siguió pues con el extraperlo y con todo. Pase la guerra, que diemos nosotros, bien pase la guerra. Uh-huh. Se'n va un bando, fuig un bando que van i entren els altres, el que dient és nacional, sí. L'altre bando. I bueno, aquella nit, passant tanques, passant camions, allò, no, baix del refugio no vam dormir ningú. I al dia següent, pues claro, van tocar les campanes al poble, volen dir que està en la liberació, el que passa als pobles. I eixim d'aquell refugio i el que són els xicuelos, en seguida, huelo, a mi abuelo, allí davant hi ha un moro, perquè els moros, conforme plegaven a un poble, la maleta, sembla que tenia unes pates desplegades, i només a plegar a un poble, obrien aquella maleta i era una tendeta. I el que venien més que tot era pastilles de sabó i pastilles de xocolata. I també venien no sé què altres coses, ah sí, fulletes d'afaitada. Coses que no n'hi havia en aquell temps, bueno. Els moros, ja s'hi van moltes moros. I li volia volar un quinzen a casa. Li van limpiar tot i se va quedar prou dies a casa. I a mi em pregunta aquí, fins a morir, també dius, escolta, deixa'm. Felipe, jo el volia quan de locura. Però la satisfacció d'aquell home, volem-nos menjar el xocolata? Escolta, jo ara tinc cosins germans, jo sóc la major que queda de tots, però sempre que han fet una festa o un bon d'això, sempre han dit xocolata més bo, que aquella pastilla no n'han menjat més. Faria una crida a la població estudiantil a que estudien més la història autèntica, que estudien més els documents que elabora la Comissió de la Veritat i els historiadors que intenten ser objectius. Hace falta que un poco a la inglesa, como hacen los ingleses que investigan su historia de la vida cotidiana, se investigue bien, sin hacer posible, que es imposible, pero bueno, hacer un esfuerzo intentando quitarle carga de odio mutuo. La guerra es horrorosa, no debe pasar mai més. La guerra es yo, actualment, quan veig esos reportatges en esos xiquets que fugen, com de desesperats tenen que estar aquestes mares per posar-los dins d'una patera, els xiquets ja soles. Jo estic horroritzat, però per en vida. És que només se'n va la por, només se'n va la por. M'ha anat a metges, ma mare me va dur a metges, me van fer hasta teràpia, només se'n va la por. I els metges van coincidir en que jo tenia por. No tenia malaltia, tenia por. I la por és molt mala. ¿Me comprens? Ay, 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 tirano burgués. Ay, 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 qué malo que es. Ay, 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 que viva nuestra unión. Somos ametralladoras del sexto batallón. Ametralladoras revolucionarias que luchamos todos por la libertad. Queremos que cese tanta injusticia, que desaparezca la desigualdad.